Hola, benvinguts, benvingudes, soc la Farners Espejo i si estàs veient aquest vídeo probablement sigui perquè estàs buscant pis per fer l'Erasmus o tens molta curiositat per què és fer un Erasmus i tot el que comporta. També, per altra banda, estic fent aquest vídeo perquè un dels meus més maldecaps de tot el procés de l'Erasmus va ser el trobar pis. I a mi m'hauria agradat trobar un vídeo on m'expliquessin una mica alguns consells o bàsicament em compartissin les penes de dir no és massa fàcil trobar pis per fer l'Erasmus. Després de la meva experiència us porto aquest vídeo on us explico una mica el funcionament del trobar pis quan estàs fent l'Erasmus, així com també potser algun consell que a mi m'hauria agradat escoltar. Passos a seguir per trobar el pis. No m'enrotllo més, comencem. Hi ha vegades que les universitats de destí tenen convenis amb residències /habitatges on la gent que fa l'estada allà directament contacta amb aquelles residències, els hi assignen una habitació i ja està, s'acaba la història, no hi ha marejos. Però hi ha altres casos que tu has de buscar pel teu compte, com és el cas de Florència, que Unifi no ofereix cap residència, cap habitatge. Llavors, jo el primer pas que us diria, si us trobeu en aquesta situació, és fer dues coses. Per una banda, entrar a un grup de WhatsApp d'Erasmus a la teva ciutat de destí, vale? Jo em vaig trobar per una banda que hi havia el grup d'Erasmus de la universitat que anaven a Florència i estaven totes les facultats, i per una altra banda també hi ha grups de WhatsApp segons la ciutat de l'Erasmus Student Network, crec que es diu així. Les seves sigles són SN, que vulguis o no és una xarxa molt gran i bastant consolidada, i si entres en el grup de WhatsApp pots preguntar allà aviam si algú també està buscant pis està deixant el pis. La teoria és molt maca, però a vegades no et contesten, o sigui, des de que em vaig posar fins que vaig trobar el pis, que no el vaig trobar per aquest grup de WhatsApp, vaig anar preguntant. Sí que és cert que algunes persones m'anaven contactant de dir mira, sí que estàs buscant pis, nosaltres oferim aquest perquè el deixem. Jo només m'anava al segon semestre, doncs el deixaven al gener, per exemple, però no acabava de coincidir amb les condicions que jo volia, sobretot pel que és el lloguer, que a Florència, en aquest cas, està caríssim, és més o menys preu de Barcelona. Pensa que per una habitació tinc amigues que han pagat 700 euros. Per altra banda, el primer que també pots fer és començar a buscar habitació per House Anywhere, Uniplaces, aquestes diferents plataformes webs. A Idealista jo també vaig estar buscant perquè també hi havia lloguer d'habitacions. I al principi pots pensar que són unes webs una mica rares, una mica de dir és que no ho he fet mai, perquè és nou. La web que surt més a compte i que la gent ha trobat més habitacions és House Anywhere. Sí que és cert que les condicions van variant, el tipus de contracte, per exemple. Hi ha alguns que són cada 15 dies, altres que són mensuals. Després també has de veure el preu desglossat i si entren o no entren les despeses. Penso que és una opció fàcil i és una opció també còmoda. També pensa que la gent que està en aquestes pàgines webs, o sigui, els propietaris, tenen un apartat de ressenyes i també pots veure quina experiència han tingut l'altra gent que hi ha llogat aquestes habitacions per poder-te guiar una mica amb la teva decisió final. El següent pas també que et diria de fer és buscar la universitat, on està, a quina facultat vas. Per exemple, la Unifi, les seves facultats estan distribuïdes arreu de la ciutat, així és una mica equivalent a la UB. I, per exemple, la facultat d'arquitectura jo la tenia 5 minuts caminant del pis on vaig acabar anant, però la meva facultat la tenia a 1 hora i 10 caminant. Al final he estat encantada perquè tenia la universitat bastant lluny, però el centre em quedava super a prop. Com vaig trobar pis jo? Al final no va ser ni per cap pàgina web ni pel grup de la SN, sinó al final va ser perquè de la mateixa facultat hi havia unes quantes noies que anàvem totes a Florència i teníem un grup. Una d'elles em va obrir un dia i em va preguntar si encara estava buscant pis, li vaig dir que sí, i em va dir que hi havia una altra noia també de Catalunya que tenia un pis perquè tenia una coneguda que havia fet l'Erasmus justament i deixaven el pis, bla bla bla. En resum, que teníem un pis per les tres a Florència i que estàvem molt a prop del centre i ens costava bé de preu, dins de tots els preus del mercat que hi havia a Florència. D'on era aquest pis? Estava dins d'una agència immobiliària de Florència, que això també em va despertar un clic de dir si no trobes habitació per House Anywhere, per qualsevol plataforma d'aquestes, també hi ha l'opció d'investigar una mica quines són les agències immobiliàries de la teva ciutat i buscar les pàgines web d'aquestes immobiliàries pisos. Crec que surt més barat al final si llogues tot un pis que no pas si llogues
tan sols una habitació. Per si vols fer l'Erasmus a Florència, nosaltres, l'agència immobiliària on es trobava el nostre pis es diu Centro Affitti Firenze i el pis on estava està superbé. En el nostre cas, com era per immobiliària, per exemple, els contractes no són mensualment, no són tan flexibles, sinó és més de 6 mesos, quan l'Erasmus normalment dura entre 4 i 5. Però bé, vam acabar aprofitant aquests dies. A tot això, des d'un principi, nosaltres preferíem trobar pis que no pas anar a una residència, perquè a Florència les residències són caríssimes, molt de luxe, unes residències que potser et costa com 1.700 al mes una habitació. O sigui, era una barbaritat. Clar que evidentment doncs, tenien diferents espais, així que eren molt xulos, com ja fos un rooftop, la sala d'estudis espectacular, la piscina, però són molts diners. En resum, què es pot fer per trobar pis a la teva ciutat de destí d'Erasmus? Primer de tot, buscar el grup de WhatsApp de l'ASN, grup de WhatsApp d'Erasmus de la teva universitat de destí, i preguntar per allà. Anar preguntant periòdicament si algú deixa l'habitació, si hi ha una habitació disponible, i a la vegada anar buscant i anar contactant per les diferents webs com Uniplaces, House Anywhere, Idealista, i vas bombardejant amb missatges a totes aquelles habitacions, totes aquelles ofertes que a tu t'interessin, que després, si contesten i no t'acaba de convèncer, dius, ja tinc una altra, saps? Pots buscar una excusa, tampoc els propietaris es moriran perquè trobaran una altra persona, així que estiguis tranquil·la. Al final això és una mica d'anar tantejant el terreny fins que trobis la que t'encaixa. Un altre consell seria buscar immobiliàries de la ciutat de destí, anar investigant una mica quines ofertes tenen i si tenen un pis que t'encaixa amb les companyes que voldríeu anar en aquell pis, contactar i a partir d'aquí, doncs, veure què passa. I si el fas de Florència, a Centro Affitti és on he trobat el pis, que potser també us és de servei a vosaltres. Dit això, espero que on vulgueu anar vosaltres tingueu l'opció de residència, perquè així us estalvieu els marejos aquests. Però també a la vegada us diré que si no ofereix, la part bona és que pots triar tu les condicions, pots triar tu el lloc, a vegades pots triar també amb qui vols anar a viure, que al final el que no té una ho té l'altra opció. Espero que us hagi sigut de servei. Si teniu qualsevol altra pregunta, m'ho podeu deixar a la caixa de comentaris i ens veiem en el pròxim vídeo. Adéu!